tret seria la Universitat Autònoma, amb la tancada del rectorat, seria convenient començar per explicar quines són les causes d'aquesta decisió que pren l'estudiantat de tancar-se en un espai de poder, en un espai institucional de gestió de la misèria com és el rectorat de la Universitat Autònoma de Barcelona. La primera de les causes és precisament això, no? el que estan comentant, que és el desgastament d'unes institucions que feien bastant pudor al públic des de feia anys, i la qual tenia uns òrgans de decisió, entre ells el claustre, que després anirem, que no s'adequaven al que realment havia de ser com un espai de decisió i de participació dels estudiants dins del campus. A més, va servir, i aquesta era la intenció, per assenyalar la complicitat d'un equip de govern de la Universitat Autònoma davant d'unes polítiques de retallades, unes polítiques de despossessió de les classes populars i d'impediment de l'accés de les classes populars a un espai institucional tan important com és la universitat al segle XXI. Va ser llavors quan el 17 d'abril, en el marc d'una vaga d'estudiants, la coordinadora d'assemblees de facultat i, si no m'equivoco, la PUB, la Plataforma per la Universitat Pública, d'aquí local de la Universitat Autònoma, aglutinant així treballadors i estudiants, va decidir començar una tancada al rectorat de la Universitat Autònoma amb l'objectiu, un objectiu bastant, bé, no sé com dir-ho, bastant de mínims. L'objectiu no era un altre que assegurar l'execució d'una sèrie de mesures que es van aprovar per majoria en un espai com és el claustre universitari. Se m'escolta bé, oi? Sí. Quines eren aquestes funcions? Bé, entre d'altres, el que s'havia aprovat en aquest claustre i les estudiants demanàvem amb tota la legitimitat democràtica del món que es comencés a executar, era primer de tot una franja horària que permetés que les estudiants es poguessin organitzar i que tinguessin un espai diferenciat de l'acadèmic per desenvolupar les activitats tant polítiques i organitzatives com personals, esportives, necessàries, i que aquesta franja fos comú a la resta al campus, per així dir-ho. D'altra banda, retirar qualsevol mesura que afectés a les condicions laborals de les treballadores de la Universitat Autònoma. Això reflecteix també que no era una mobilització exclusivament d'estudiants, sinó que tenien voluntat de canviar i de començar a transcendir en l'agent social de reivindicació aquí dins del campus i esdevenir una davant d'un enemic o d'un, diguem-ne, còmplice que ja ens tenia una mica desgastats. Així mateix, demanàvem l'execució d'uns pressupostos participatius perquè crèiem que els pressupostos eren l'excusa o, diguem-ne, la materialització de tot allò que després patíem a la nostra carn, tant estudiants com professors com treballadors de l'administració. També, curiosament, una de les coses que demanàvem era que per part de l'equip de govern, això també ha aprovat amb el claustre, es presentés una reclamació a la directiva dels Mossos d'Esquadra recordant que la seva entrada al campus no era benvinguda. Bé, doncs, com és evident, no només no se'ns va fer cas en aquest punt i en els altres, però especialment en aquest punt, sinó que durant la tancada vam tornar a patir la repressió dels Mossos d'Esquadra, vam tornar a rebre cops simplement per estar demanant democràcia, per estar demanant participació dels estudiants en els òrgans de decisió de la Universitat Autònoma de Barcelona. Bé, una vegada fet el marc del que va passar, un petit i ràpid anàlisi de la situació ens diu que el que va succeir durant aquell, si no m'equivoco, un mes i mig de tancada i de, diguem-ne, de batalla, va ser la guerra institucional d'un equip de govern amb totes les eines que això comporta davant d'una voluntat
organitzada i majoritària d'estudiants que únicament volíem que comencessin a canviar certes coses i, de fet, volíem aglutinar gens en el camí d'aquest canvi. No era una tancada orientada a fer oposició a l'equip de govern, sinó els volíem convidar a sumar-se a una sèrie de mesures que s'havien aprovat democràticament i que creiem que era el principi, els mínims, d'un camí que havíem de començar a engestir. Bé, ara, en el marc d'aquestes imputacions que van haver-hi per la tancada del rectorat, tenim uns convidats de luxe i començarem a presentar-los perquè exposin cas a cas quina és la seva perspectiva del que va ocórrer. En primer lloc, tenim a l'Anna Gabriel, diputada del Parlament de Catalunya i treballadora de la Universitat Autònoma de Barcelona. Moltes gràcies. Gràcies, en primer lloc, molt bon dia a totes les que heu vingut, professors, treballadors de l'Autònoma, alumnes, exalumnes també, i evidentment doncs, a les encausades, a la taula. Deixeu-me per això que comenci per enviar una fortíssima abraçada a la gent del Casal Popular Tres Lliris. Ens desallotgen no només quan tanquem, sinó també quan obrim espais de somni. Les amenaçades per ser desallotjades properament a la gent d'Igualada, que també està esperant a que arribin aquestes furgonetes de gent tan dialogant i tan amable que ens va fora dels nostres espais. I dic això perquè, com deia, no només ens amenacen i ens persegueixen quan ens tanquem en espais per protestar, sinó també quan obrim espais per construir. Per tant, la conclusió és que fem el que fem nosaltres, fem nosa, i que fem obrim o tanquem a nosaltres, se'ns persegueix. Ahir, la veritat és que repassant una mica la cronologia dels fets, una cronologia dels fets que si tinguéssiu l'oportunitat de veure quin és l'informe que fa la Universitat Autònoma dels fets, doncs jo suposo que s'entendrien moltes més coses. Ahir a la nit ho repassava, és un document que es diu Cronologia del comportament de la CAF i del CPC-CUP, amb una falta d'anàlisi, de rigor i d'entendre què és cadascun d'aquests espais. El rectorat, els seus serveis d'intel·ligència, anem a dir-ho així, doncs fan un informe que, per resumir-ho d'alguna manera i perquè ho entengueu, semblaria que és com una foto fixa. Una foto en blanc i negre, una foto absolutament faltada de color, una foto que té un to envellit, que té un to de passat, que s'assembla més al que hi havia en aquest país fa 50 anys que no pas el que entenem que hi hauria d'haver. Una foto que està mal enfocada, una foto que és absolutament borrosa i, en definitiva, una foto que el que és més greu és que està absolutament retocada, manipulada i alterada. El que ells entenen que és la cronologia del comportament d'aquest entramat ideològico-político quasi criminal de la CAF i del CPC-CUP, evidentment també amb l'autoria intel·lectual, com no podria ser d'una altra manera, de la CGT, aquesta cronologia d'aquest comportament que va des del maig del 2012 fins al maig del 2013 és un compendi d'un llenguatge inquisidor, un llenguatge de persecució, un llenguatge de priorismes, on no es para d'identificar culpables, es persegueixen aquests culpables per Twitter a partir de fotos, s'aporten captures de pantalla d'aquests Twitters. És un informe que està absolutament mancat de rigor, que no contextualitza, que no aporta cap element que no sigui la seva voluntat inquisidora i persecutòria. S'entén que s'estan acumulant tots els elements que permetran interposar aquesta querella criminal, perquè no oblidem que estem en seu penal. És una obsessió per perseguir les opinions del diferent. És una obsessió per espiar i per perseguir. És una obsessió, a més, per no escoltar, per no analitzar què és el que estan demanant aquestes estudiants.
no hi ha cap línia d'aquest informe que es dediqui a analitzar què és el que vol aquesta lluita estudiantil, que, com bé deia el Javi, pretén també aglutinar i simpatitzar doncs, amb la lluita del professorat i del personal de la universitat. Ni una sola línia analitza el perquè d'aquesta lluita estudiantil, i dic que és una foto fixa perquè no explica que la lluita estudiantil al llarg dels anys és el que ha garantit que tinguem, o que comencem a perdre ja, però en tot cas tinguéssim en el seu moment una universitat que acollia els fills i les filles de la classe treballadora. Traslladant-nos a aquells dies, abril, maig del 2013, en aquesta tancada al rectorat, se'ns va requerir a algunes persones que mediéssim amb el rectorat, un cop el rectorat va entendre que la millor aportació que podia fer aquest diàleg era cridar a la brigada dels Mossos d'Esquadra per desallotjar com calgués doncs, aquest rectorat. En aquell moment se'ns va cridar, per tant, a intentar dialogar i a intentar mediar, i això vull reconèixer que va ser a instància dels mateixos estudiants. He de dir que en aquest intent de mediació no hi va haver mediació, perquè teníem algú que estava disposat a dialogar, a escoltar i a analitzar les diferents perspectives que es poguessin aportar, però a l'altra banda ningú aixecava el telèfon. A casa del rectorat mai ningú va voler parlar amb nosaltres, mai ningú va voler escoltar les nostres raons. Es va matar a la lluita, però es va matar també el mediador. En qualsevol procés de resolució del conflicte, el mediador se l'escolta. En aquell cas tampoc va ser així. Hi va haver negativa a conversar, hi va haver negativa a que es garantís que no hi hauria persecució penal, hi va haver negativa a entrar al fons de les reivindicacions, i això és el que entenem que és més greu, perquè entenem que la universitat pública s'hauria de distingir per escoltar les reivindicacions dels estudiants, per entendre quina és la clau del conflicte, per formar persones lliures, per formar persones crítiques, i per veure-hi més enllà de la pintada i del tuit. Però tot això no va existir i finalment el que van fer els estudiants per decisió pròpia va ser doncs, abandonar aquesta tancada al rectorat. Això no vol dir que s'abandonés ni una sola paraula de les reivindicacions, això no vol dir que es retrocedís en el convenciment de que evidentment seguirem treballant per a la universitat pública. I això no vol dir en absolut que reconeguessin per tant l'autoritat d'aquest equip de govern. Aquest equip de govern en aquell moment es va demostrar més deslegitimat que mai per governar aquesta universitat. Nosaltres entenem, com us dic, que la universitat és conflicte, que la universitat ha de ser conflicte, perquè la universitat ha de ser confrontació de projectes, perquè la universitat ha de ser creació d'ideologies, perquè la universitat està bé que sigui conflicte i està bé que no sigui una horda de treballadors i de treballadores i d'alumnes que no pensin. Està molt bé que els alumnes pensin i està molt bé que els alumnes tinguin personalitat pròpia. Està molt bé que els alumnes siguin lliures, però aquesta universitat sembla que no està interessada en això. En aquest informe es cita fins i tot un tuit que va fer en el seu moment el diputat de la CUP, David Fernández, un tuit que deia que la indiferència és el pes mort de la història. També posaven a Gramsci en el paquet dels dolents. Imagineu-vos a quin nivell arriba el calat filosòfic d'aquesta gent. Per nosaltres és evident no només que la indiferència és el pes mort de la història, sinó que el menyspreu cap a l'altre, el menyspreu cap al que pensa diferent, ja no és només que sigui un pes mort de la història, sinó que és la fi de la història en si mateixa. Tot el suport, per tant, per part no només de mi mateixa com a professora d'aquesta universitat, sinó de part del grup parlamentari de la CUP. Si algú ens escolta dels que estan a casa, dels que manen que sàpiguen que exigirem i exigim que es retiri aquesta querella criminal, que nosaltres no ens cansarem d'acompanyar les persones que treballen cada dia per una millor universitat i que en definitiva ens trobaran sempre, sempre, sempre al costat de qui pensa i al costat de qui no es vol mostrar indiferent, al costat dels que prenen partit, al costat d'aquelles que deixen hores de son, de feina i d'estudis per construir una universitat en la que no només ells puguin seguir estudiant, sinó que hi puguin seguir estudiant totes les filles, els fills i les filles de la classe treballadora. Per tant, una salutació molt sincera de part de tot el grup parlamentari, en nom també de la CUP. Molts ànims, necessitem que seguiu sent el que sou, que seguiu estant forts com esteu,
i no tingueu cap por, cap vergonya i amb el cap ben alt. Estàveu fent el que s'havia de fer i tant de bo que siguem més encara fent el que creiem que s'ha de fer en aquest moment. Moltes gràcies, salut. Gràcies, Anna. A continuació tindrem el Xavi Pellicer, el membre de l'Alerta Solidària. Bé, bona tarda i moltes gràcies a les companyes de 27 i més i de les estudiants de l'Autònoma per convidar-nos. L'Alerta Solidària som l'organització antirepressiva de l'esquerra independentista. Duem uns quants anys ja treballant en l'àmbit antirepressiu. I per desgràcia, l'Autònom ha estat un dels espais on més feina ens hem hagut de fer, on més hem hagut de treballar, on més suport hem hagut de donar i on més cops hem hagut de venir a treballar en l'àmbit de la lluita antirepressiva. No? Per desgràcia en aquest sentit i per sort, perquè això vol dir que és un dels espais que més i més s'ha mobilitzat i que més i més ha lluitat en defensar els seus drets i en transformar la societat, no? Que això també és una sort. Parlem de repressió. Quins objectius té la repressió? Què vol la repressió? La repressió vol que s'abandonin les lluites. La repressió vol canviar-nos, la repressió vol transformar-nos i la repressió vol que desistim. I quan parlem de repressió no la podem entendre autònoma si parlem només dels 27 i més. Això no ve dels 27 i més. D'on ve això? Això ve d'anys i anys i anys i anys i anys de que la Universitat Autònoma ha estat la punta de llança ja no només de mobilitzacions estudiantils, sinó de moltes de les mobilitzacions socials que s'han produït a la nostra societat els últims 15 i 20 anys. Estem parlant del 99, del 98, de quan va entrar la Policia Nacional Autònoma i tothom es va posar les mans al cap. Fins i tot el rectorat aquest i els membres del rectorat aquest de Pacotilla, que ara demanen i demanen que entrin els Mossos i que diuen que corrien i que corrien davant dels feixos, i es van posar les mans al cap perquè va entrar la Policia Nacional. I ara demanen, preguen, exigeixen que entrin els Mossos d'Esquadra. Quina diferència hi ha? On està la diferència amb el que feia el govern d'Aznar? Que algú ens ho expliqui. I estem parlant de que entraven per un motiu en concret, o per uns motius en concrets. Perquè no parléssim de lluites, perquè parléssim de repressió. Perquè abandonéssim les lluites, perquè els estudiants s'acomodessin. I s'ha de dir que mal ens pesi, en certa manera, ho han aconseguit. Això no vol dir que això hagi de ser així, però crec que s'ha de fer una reflexió, que l'estudiantat ha de fer una reflexió entorn a com s'ha de mobilitzar, entorn al compromís que ha de tenir i en com s'ha d'estar al costat dels 27 i més i ha de seguir lluitant més i més i més en defensa dels seus drets, i no només en defensa dels drets estudiantils, com a punta de llança del moviment per la defensa dels drets populars de la nostra societat. La universitat ha estat i ha de ser la punta de llança de totes aquestes lluites. Ho vulgui o no ho vulgui un rectorat caduc, passat de moda i que li està fent el joc a la repressió. Parlem del 2003 també, parlem de les mobilitzacions contra la guerra. Sí, perquè l'altre dia hi van uns atemptats a París, però és que aquí a l'Autònoma, l'any 2003, ja es van començar unes mobilitzacions socials molt potents que deien no a la guerra, i que deien que la manera d'evitar els atemptats, que la manera d'evitar els refugiats, que la manera d'evitar les crisis humanitàries era aturar les guerres. I d'aquí va sortir aquesta lluita. L'Autònoma va ser una punta de llança en aquesta lluita. I per això també es reprimeix l'estudiantat. No només per aquestes mobilitzacions, perquè se sap i es coneix el pes que té una universitat pública mobilitzada. Parlem també, per desgràcia, de que no és el primer cas exuberant, ni és el primer expedient estrany, fora de lloc i digne de brigada d'informació que veiem a l'Autònoma. L'Autònoma, per una banda, s'ha caracteritzat per ser la punta de llança de les lluites populars, però el rectorat i els seus òrgans de govern s'han caracteritzat també per ser un dels principals inquisidors i repressors contra el moviment estudiantil. Ja no és que hagin denunciat un dany, una lesió, no, és que han anat més enllà. És que han fet llistes negres d'estudiants per ideologia. És que això ho porten fent des de l'any 2004-2005. És que han presentat aquestes llistes als Mossos reiteradament. És que una vicerectora o una vicedegana d'estudiants, en comptes de defensar i representar els estudiants, es dedica a denunciar-los, a portar llistes als Mossos i a firmar-les i a dir: mirin, sóc la vicedegana d'estudiants, els hi porto aquesta llista d'estudiants,
que aquests són els que es mobilitzen. Aquest és del CPC, aquest és de l'Assemblea d'Estudiants de no sé on, aquest és de la CGT, aquest és de no sé quantos, i aquí tenen la llista. I si us plau, avancin amb la denúncia, presentin-ho a jutjats i que vagin a la presó, si pot ser. Això és el que ens trobem ara mateix a l'Autònoma. En aquest sentit, de què ho revesteixen ells? Què és el que diuen? Què és el que aleguen? El que es fa sempre des de la repressió. Han provocat uns danys, han provocat uns desordres, han provocat unes lesions. Per què? De què estem parlant? No, han provocat uns danys, han provocat uns desordres, han provocat unes lesions. Però per què? Quin és el motiu de fons? No. Anem a la denúncia i anem al tema que ens interessa, que és justificar l'actuació repressiva de l'autònoma. Però no parlem per què es queixen i de què s'estan mobilitzant. Per això també volem demanar que, sobretot, no s'oblidi mai per què lluitem i quins són els motius, perquè aquest també és un objectiu de la repressió. Deixar de parlar de per què ens mobilitzem i començar a parlar del que ens estan fent. Ho hem de denunciar, però hem de seguir amb la lluita, perquè precisament per això ens estan denunciant, per la lluita que estem fent. D'acord? Pel que fa al cas concret, doncs dic aquesta recambolesca missió en defensa de la puresa de l'autònoma contra les mobilitzacions estudiantils i per mantenir aquesta hipocresia universitària que tant agrada a aquests sectors aïllats de la societat, que és, som molt progres, som molt d'esquerres, però no volem vagues a la universitat, som molt progres, som molt d'esquerres, som molt marxistes, però no volem que la lluita es traslladi a la universitat, no volem ni sentir parlar de les lluites, això sí, ens solidaritzarem amb totes les causes del món mundial. Pues, amb aquest objectiu, i a través de la institució s'està fent el joc als Mossos d'Esquadra, s'està fent el joc als cossos policials, s'està fent el joc a Interior, i se'ls està fent el joc perquè Interior ja té clar quin és el paper dels estudiants i la universitat, ja té clar qui encapçalava aquelles mobilitzacions anys enrere, ja té clar on ha de tocar per frenar qualsevol tipus de mobilització social. I ho té clar en un clima de vagues generals, que és el que estem parlant per aquelles dates, i ho té clar en un clima de mobilització social, i tenen clar el paper que pot jugar a la universitat. Per això ataquen fort. I per això una protesta, una tancada d'un rectorat, busquen associacions il·lícites, busquen grans lesions, busquen penes desorbitades, busquen demandes econòmiques desorbitades de desenes i desenes i desenes de milers d'euros que els demanen els 27 i més per estar tancats en un rectorat. Desenes i desenes de milers d'euros de responsabilitat civil, de danys, etc. Quin és l'objectiu d'això? El normal funcionament de les institucions democràtiques de la universitat o parar les lluites i les mobilitzacions? Podria extendre'm molt, podria parlar moltes coses, són moltes companyes que hem de parlar. Dit això, només recordar que des de l'Alerta Solidària pensem que la forma de vèncer la repressió és lluitar, és mobilitzar-se i és trencar amb aquest aïllament social. El Pla Bolonya no és perquè sí, no existeix perquè sí, no s'ocupen les hores dels estudiants perquè sí en pràctiques, no es fan les classes obligatòries perquè sí, no s'està uniformalitzant l'educació perquè sí, sinó que es fa en un sentit. Tallem i trenquem el vincle solidari de les lluites. Per tant, el que demanaria és que a part dels 27 i més i tota la gent que s'està mobilitzant, tothom es solidaritzi amb aquesta lluita. I solidaritzar-se no només és donar suport, és lluitar en el dia a dia. Una abraçada molt forta i molts anys. Seguidament, l'Eudald Calvo, alcalde de Argentona i curiós imputat també en el cas del 27 i més. Gràcies a totes i a tots per venir avui. Curiós perquè sóc un habitual. Quan es parlen de llistes negres, agafa la senyora Carrasco i diu nou llistat negre de gent perillosa a l'autònoma. Heu de parlar. És un habitual. A mi se m'acusa de venir a fer un cafè aquell dia i de fer un tuit en suport a tota aquesta gent. Per tant, doncs, bueno, deixaré de fer cafès en aquesta universitat. Bé, dir-vos en primer lloc que no hem d'oblidar que ells ens volen imposar un paradigma a universitat que no s'assembla en absolut al que la societat té
entès que és una universitat, el que nosaltres entenem també que és una universitat, que és un lloc on han de florir les idees, on s'han de desenvolupar, i al final, si es pot, i després de tot un llarg procés de dialèctic, aquestes idees s'han de reflectir en un benestar per la societat en general. I per això els estats arreu del món construeixen universitats, perquè entenen que al final hi ha un traspàs de tot aquest coneixement cap a la població. Dic perquè de vegades ens n'oblidem què és el que venim a fer aquí, quin és el propòsit que existeixin universitats, i sobretot ho deia perquè ho contrastem amb el que avui estem parlant aquí. Estem parlant de l'enèsim despropòsit del rectorat, no només d'aquest, sinó dels que venen i els que vindran, que és que tenim rectorats que agafen el fil de la repressió com a modus operandi permanent per aniquilar els moviments crítics que neixen en aquesta universitat, ja siguin estudiants, ja siguin professors i professores, ja siguin professional no docent, o fins i tot s'han donat els casos de personal que treballa en aquesta universitat, però no diguéssim des d'empreses externes. No? Per tant, el despropòsit és permanent, és una lluita contra el món, una lluita des de, m'agrada utilitzar la paraula, però és una casta universitària que està, és una, més que una casta, és una crosta que està incrustada en aquesta universitat i que afecta no només a gent que obertament es declara neoliberal o de dretes, sinó també dels hipòcrites, hipòcrites amb noms i cognoms, i no em vull estar de dir-ne una, que és la que, com us deia, tenim una relació única i només judicial, diguéssim, que és aquesta senyora que es diu Sílvia Carrasco, que la seva funció a la universitat consisteix en denunciar els seus propis estudiants. Quina paradoxa, eh? Quina paradoxa. I evidentment, doncs, tota aquesta gent que també té al costat, tota aquesta gent que també té al darrere, que són fins i tot encara més perillosos, i aquests no donen la cara i també hi són. La seva concepció dels estudiants és, sobretot els estudiants crítics, és que són l'enemic. L'estudiant és una mercaderia, és el client de la universitat. A mi el dia més trist que vaig estar en aquesta universitat va ser un dia en el qual en el claustre es va parlar obertament de clients per identificar els estudiants. Per tant, som clientela d'aquesta universitat. I l'estudiant crític no és ja ni client, sinó que és l'enemic, i per això aquests judicis. Per això tenim els Mossos també cada 2x3 en aquesta universitat. Per sort, també tenim gent molt bona, i és un orgull doncs, que avui siguem tants, i també que dia a dia doncs, tanta gent surti a defensar els drets dels estudiants i dels treballadors, i que ho fem conjuntament. L'Autònoma és un campus de resistència contra l'embat neoliberal que s'està produint des de fa molts anys i que té com a objectiu tres conceptes. La privatització, sense cap dubte ho tingueu, que l'objectiu final és la privatització de la universitat. No ho faran, no ho vendran, no vendran els edificis a grans empreses, no la vendran a Repsol, a Endesa, a Gallina Blanca, però sí que tindrem empreses aquí, empreses financeres com el Santander, empreses que patrocinen màsters, a canvi de què? Ningú s'ho pregunta, a canvi de què? També contra l'elitització, ja s'ha dit, les classes populars cada cop és més difícil. Quan me n'adono del que esteu pagant vosaltres per un any de matrícula, m'avergonyeixo de no haver fet prou per aturar el Pla Bolonya, perquè esteu pagant el doble del que estava pagant jo, i els més, els que tingueu més edat acumulada en aquesta sala recordareu que abans encara es pagava menys. Per tant, el que volen és expulsar els fills de la classe treballadora de les universitats, i la mercantilització, com us deia, convertir l'estudiant en una mercaderia. Però avui també ens adonem que no només estem lluitant contra aquests mínims, sinó també contra una cosa encara més essencial, que són els mínims democràtics de funcionament intern de la universitat. Els òrgans de la universitat són medievals perquè funcionen per estaments, amb un sistema de votació injust, injust, que si la població sapigués com funciona li faria vergonya saber que hi ha dictadures africanes que funcionen democràticament, com a mínim més garanties democràtiques que el funcionament d'aquesta universitat, en la qual el rector d'avui no és el més votat. Per tant, vergonya per ells de saber que il·lícitament estan governant aquesta universitat. Jo us animo a aprofundir en tot això que estem avui obrint, en tot aquest
no només amb el procés del 27 i més, això és una taca petita en l'expedient de tota aquesta gent. El que sí que us agrairia és que aprofundiu en la lluita, en defensa de la universitat pública, i més ara que mai, en un moment en el qual les esquerres tornem a ser fortes, tornem a tenir presència important als carrers, als barris, als pobles i a les universitats. És el moment del canvi, de revertir totes les privatitzacions que s'han produït tots aquests anys, i és el moment de la classe treballadora, és el moment d'aconseguir victòries, no demà, sinó avui. Moltes gràcies per seguir. Primer de tot, l'Anna em demana que l'excusi per haver...